Hola noies, benvingudes al quart vídeo de The Academy. En aquesta secció aprenem a teixir des de zero. Jo sóc l'Enganxada, em podeu seguir tant per Instagram com per TikTok i subscriure's al meu canal. En aquest quart vídeo us ensenyaré com fer les cantonades rectes del punt baix. Sabeu que en el primer és el punt que us ensenyo, per tant, en aquest quart vídeo el que farem serà millorar aquesta tècnica perquè ens quedin quadradets més nets. Sí? El primer pas, com en tots els vídeos, és fer un nudo corredizo, sí? De manera que ens quedi el fil al bucle a la mida del ganxet i fem 15 cadenetes. Un cop hem fet aquestes 15 cadenetes, recordem que les contem per les tranetes que ens apareixen. Sí? Cada ve baixa és una cadeneta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i en farem una més de pujada. Llavors ara a cada foradet farem el nostre primer punt baix. Sí? Llavors fem un punt baix a cada cadeneta i ens trobem aquí al final. Un cop haguem arribat aquí al final, el que farem serà teixir una cadeneta de pujada i girar el nostre teixit. Llavors, abans de girar, la cadeneta normalment la posàvem en el següent primer punt. Ara el que farem serà col·locar el marcador en aquesta primera cadeneta, sí? Llavors, aquí el tanquem i ara sí, girem el nostre teixit i anem a buscar el primer no, el segon. Sí? I aquí és on teixim el nostre primer punt baix. Val? Aquí és on farem el nostre últim. És per això que ens quedaran les cantonades més rectes, perquè en lloc de fer cadeneta, punt baix i punt baix, farem cadeneta, ens saltarem el primer punt i anirem al segon. Sí? I a partir d'aquí seguim fent punts baixos normals. I una altra vegada ens trobem al final d'aquesta volta. Hem fet les dues primeres voltes, aquest últim punt sí que l'he fet en un punt baix i ara al girar faré el mateix que a l'altra banda. Faré una cadeneta, que és la cadeneta que em marco, sí? Per aquí, per la ve baixa, i giro el teixit. I ara el punt que vaig a buscar, en lloc del primer és aquest segon. Sí? Llavors vaig fent punts baixos fins a arribar al final. Llavors ara aquí al final és on faré l'últim punt a la cadeneta. Aquest següent és el penúltim. Aquest següent és el penúltim i veieu que on tinc el marcador, sí, és
on he de fer aquest últim punt. Llavors, no el retiro perquè és una mica complicat agafar aquesta cadeneta, d'acord? Llavors, el que intentaré fer abans de retirar-lo és obrir el punt amb el propi ganxet, tot i que em costi una mica. I una vegada he fet aquest joc, entro al ganxet i ara sí que puc retirar el marcador. És una mica tedioso, potser no ho veieu del tot bé, però ara aquí acabo el meu punt i veieu que això queda completament dissimulat, sí? Llavors ara per seguir fem el mateix, fem una cadeneta de pujada, que és on col·loquem el marcador, i girem. Girem el nostre teixit, intento que el marcador em quedi cap a la dreta, i el mateix, en lloc d'anar al primer, vaig al segon punt, perquè aquesta cadeneta ja m'està comptant com el meu primer, sí? Llavors vaig fent fins a arribar a l'altre costat. I aquí al final el mateix, faig així per obrir una miqueta el punt, el retiro i on tenia el marcador, que és aquesta cadeneta d'aquí, a la cadeneta de pujada faig un punt baix, sí? I vaig repetint el mateix tota l'estona. Veieu que els costats queden completament plans? Aquesta és la idea, ¿vale? Llavors ens trobem al final i us ensenyaré la diferència amb les altres mostres que tinc, amb l'altra mostra que tinc de punt baix perquè ho pugueu veure millor. Vale, noies, ja he acabat la meva mostra, com veieu, això queda molt més net i us ho ensenyo amb aquest perquè ho veieu, sí? Aquí les puntetes que tinc no tenen res a veure amb aquestes. Amb aquestes són com... hi ha més de bulto, no? Hi ha més forma, hi ha més recorregut en el lateral, i en aquest, en canvi, hi ha com una columna més marcada, que és el que fa que això quedi estèticament, quan he de fer una peça quadrada, més bonic. Així que res, espero que us hagi servit el truquito i ens veiem al pròxim vídeo. Si us ha agradat, ja sabeu, subscriviu-vos, doneu-li like, aquestes coses, vale? Gràcies!